moltes gràcies per estar avui en aquest acte de reconeixement d'aquests 25 anys. Felicitats a la universitat, sobretot per estimular el coneixement i sobretot per compartir-lo. Crec que el que estem fent aquí és una mostra de fortaleses, no? Algunes vegades amagades, invisibles, però que al final, quan tu fas el recorregut de tant temps, veus que la teva funció va més enllà que aquestes parets, no? Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge. Gràcies per construir comunitat. Gràcies per aquests juliols i pels propers que vindran. Moltes felicitats. De cara al futur, des de l'Institut i al costat de la Universitat de Barcelona, volem seguir amb el compromís amb el qual va néixer aquest projecte, obrir les portes de la Universitat de Barcelona al conjunt de la societat per oferir la possibilitat d'incorporar nous coneixements amb l'experiència i el rigor acadèmic que caracteritzen els professors de la nostra universitat. No voldria acabar aquesta intervenció sense una menció especial d'agraïment a tots els alumnes, els professors, empreses, càtedres, ajuntament i personal col·laborador que han fet possible que avui puguem celebrar el llarg camí recorregut plegats. De ben segur seguirem caminant per gaudir de molts més juliols. Estic molt agraïda i una mica il·lusionada i una mica nerviosa per convidar-me a participar en aquesta efemèride, és a dir, 25 anys dels juliols. I jo he sigut professora en diferents cursos i en diferents edicions, o sigui que el conec bé. Pensant en com funcionen les coses avui dia, no? Que estem en un món molt canviant, en totes les coses passen massa de pressa, no? El fet de que puguem commemorar 25 anys de qualsevol activitat acadèmica és molt emocionant. Però els juliols no és qualsevol activitat acadèmica. Els juliols són molt estimats, han estat i us continuen estant estimats per tota la comunitat universitària. Perquè els juliols parteixen d'uns cursos innovadors, uns cursos actualitzats, uns cursos en què hi ha un rigor i amb una qualitat del professorat molt elevada. Yo había intervenido como profesor en los juliols un par de veces y me había parecido que era una de las ideas más importantes que había tenido la Universidad de Barcelona a la hora de ofrecer sus servicios a la sociedad. Para ofrecer a la sociedad la posibilidad de unos cursos que pudieran interesarle, hace falta muchas personas pensando, hace falta muchas personas mirando los periódicos, hace falta muchas personas para ver cuáles son los temas de rabiosa actualidad en política, en sociedad, en cultura, etcétera, etcétera. Esto supongo que no es nada más que el comienzo de los próximos 25 años para celebrar los 50 próximos años.